el tirant és escrit, al meu entendre, des de començaments de 1460 fins a mitjans de 1466. I no va morir abans d'acabar-lo. Va morir 2 anys després de Joan Martorell, quan ja tenia ventilada l'obra, com diu ell mateix, al servei de l'infant del Ferran de Portugal. Hi ha un misteri després que s'esdevé, passen uns 23 anys que s'ha res del Tirant Blanc, i apareix en propietat, en manuscrits, en propietat d'aquest Martí Joan de Galba, del qual no sabem ni tan sols que fos parent de Martorell. Martí Joan de Galba té un mèrit extraordinari, que mai li podrem pagar prou. Haver-lo donat a imprimir, haver-lo donat a Nicolau d'Espinda perquè l'imprimís. Ara, si potser ell va fer la còpia que va donar els impressors, o va fer algun retoc, això és possible. Però l'obra, el Tirant Blanc, és, des del començament fins al final, obra única i exclusiva de Joanot Martorell.